Així, el Playboy assignat, que jo pensava que era Playboy i saps que soc una bona caguera. Ja jo pegant en 5 dies, però tacos, pensava que era el Playboy assignat i n'hi ha que en 4 hores pegar 5 tacos. No vols bé? Ahí? I de 24 anys va marinar, quan tenia 24 anys, i pegava 4 tacos al dia, després me la picava 4 voltes. Picant a esquerra i dreta, i d'on vens i això. Enric. Això no passa res. Això és un pastor. I Zapatero. El pastoreta, digo los de Zapatero y Zapatero. Zapatero y hostia. A mí no em paga Zapatero, espera per la mà. Zapatero i hostia. Jo soc el que em paga. Que em paga a mi, que l'any que ve cobro jo. Tu cobres? Jo no. Jo no cobre. Tu me fas, m'amaeta. I escolta, saps el patrimoni que tinc jo? Està docent, tranquil. No, tranquil. Saps el patrimoni que tinc aquest any? Va, €1. Demà, pobre ¿Y qué es lo de ta mare? ¿Qué es lo de la semana? €2. Però això m'ho va tota la carrera. Gràcies. Déu fill de puta. Jo crec que el patrimoni. Jo crec que no soc catòlic. Jo soc, no sé si soc protestant o què, jo soc fotògrafo. ¿Sí? ¿Y de las dones qué opines? Les dones normals que la lletra és bona cosa. I clavar-ho, però falta verga. ¿Pero vos novia ara o qué? No ho estic pillant. No, m'estenc. Estàs partet. Així partet? No creu com estic. De dones. No, però jo al final això un poc... Bueno, dominar. A veure, ensenya la dentadura per si alguna dona vol follar així un dia. Però un dia, ensenya. Dentadura. L'entén. Podeu apreciar. Ensenya. Pensava, en vez de decimat i estar ahí sense novia. Ensenya. Com estàs tu? A la teva edat, saps com estic jo? Vaginas de parar y tampoco para que se viene que los dios. Para que se viene que los dios. Vicent Lagros. Vicent Lagros. Jo a teva edat ja estàs fent el bobo així en un sofà, vaginat i passant tot això, a totes, per fer-li mal, perquè la filla té tota la senyora gran i el cap, el braç i el piu el cap tot. Entonces, Vicent el Pac. I no sé què sentia. No sé que mi malament i tingui per a fugir però malament. I ara vull pegar una i quan estem ballant, hi ha un tubo de cor i portar-la a terra. La flor que feia pecat en tots. Si tu ja fas, mare, diu aquella comparativa perquè tu digues. Jo no sé qui és, jo dic noms de això és patrimoni de la humanitat. Jo feia així uns anys ballant i el tubo que feia dic, hòstia, que vaig a vomitar. Ja m'ha agradat, ben agradat. Ara, fer una volteta que t'ensenyaré el tipus. El tipet. Vol dir un? Però damunt la panxa. No Bueno. és murat. Sí, això sí. Demà canvia de look. Tipet. Demà he fet el moll i tot. Demà vas mudat tot, no? Demà, por eso trae por parte. No pateixes, és un molló. Sí, però gir. Vol dir un? Tipet. Veure tipet, per la càmera. No. No vol la càmera. Sí. Alça la jaqueta. ¡Qué brutal!
No, ara puc arribar. Que ocupi àsia, que Sí, home, tranquil que ho veurà mig Espanya. Ho vam a Espanya. A veure el piu, home, a veure el ¿Qué piu. niños ya como? A mostre'ls, El no? piu no, però així de remat. Va, a veure. A pegar 5 tacos en 3 dies, Está lleno. i ara... La xica ja no dorm esta nit, del susto. El pío, ¿por qué no enseñas el pío? No, que hi ha xiquetes per així. No, ahora está primero que va. No. Mira la cámara. No, se enamoran de ella. Única serie de decisiones. Que no han mirado. Y Vale, bueno, si andas o no. ahí no me estoy hablando, tío. No, bate y no puedo hacer nada más. Apachi. No, una Con María José. No, ¿qué cuando es María José? Eso es para tú. No, una de 23 años, mi hermana, a la figa, lluenta. A la figa, tiene el pèl de la figa, lluenta. Però diu, vine, quan em deixi xiquet a l'escola, vine, que decía que quan la porta, pues, que l'home no està en casa. Acabar-se ja. El detall, ho veia. Un final. Què voldries dir de final? De Va final, acabar el vídeo. No enseña el pío. al final, van que el bueno, que això no és bo, què? Què? I fas mal i tot, i així, tot el fil de la salina... 7 segons, sí. 5, 4, 3, 2, 1...